Benvinguts tots, benvinguts totes. Començarem la presentació del memoràndum del 18è Premi Maria Àngels Anglada. Com cada any, la presentació del memoràndum del Premi Anglada és l'acte que ens serveix per tancar l'edició corresponent en aquest any. En aquesta 18a edició, que avui tanquem, el llibre premiat va ser La Drecera, obra de l'escriptor Miquel Martí Serra, que va rebre el guardó just en aquest mateix lloc fa tot just mig any, el 16 de juny passat. I d'aquesta obra el que vull recordar és que es tracta d'una novel·la plena de nostàlgia, una novel·la on el jurat n'ha valorat el relat de l'autor, un relat capaç de mostrar una realitat de l'Empordà que ja s'ha perdut, i fer-ho amb la mirada d'un adolescent que veu com el món va canviant ràpidament al seu voltant, ja aquest canvi que va lligat amb l'adolescència mateixa i que alhora troba aquest canvi en tot l'entorn que l'envolta. És una obra que va despertar una unanimitat molt gran amb els membres del jurat i, per tant, crec que dignifica el Premi Maria Àngels Anglada. Bé, per què editem un memoràndum? Bàsicament, ens cal deixar un record escrit de l'acte, molt, molt especialment de la intervenció dels dos protagonistes principals de la vetllada del passat 16 de juny. Per una banda, l'Olga Cercós, narradora i actriu, a qui es va encomanar la glosa de l'obra premiada, i per altra banda, l'autor premiat, en Miquel Martín, que ens va fer una dissertació a l'entorn de com algú acaba convertint-se en escriptor, d'acord, que la trobareu en el mateix memoràndum. L'edició del memoràndum d'enguany continua amb la línia del disseny incorporada fa poques edicions i que el devem en els aspectes més tècnics a en Manel Gràvalos i a l'estudi de disseny visible d'aquí Figueres, i la tasca de coordinació del volum que ha anat a càrrec d'en David Guixeres com a secretari, un càrrec que ja està plenament consolidat dins el Premi Anglada. Els textos es complementen amb diferents fotografies del centre i de l'acte, com amb les darreres edicions. I en quant al contingut, trobareu una presentació de la figura de Maria Àngels Anglada, una breu descripció de l'Institut Ramon Muntaner, una crònica de l'acte, el text d'en Miquel Martín, titulat Des de l'altra banda, la glosa que va fer l'Olga Cercós del llibre premiat, i finalment, com ja és una norma explícita en el memoràndum, un text especialista a l'entorn de la figura de Maria Àngels Anglada, de la seva obra, de la seva activitat cultural, del seu pensament, una mica tot el que envolta Maria Àngels Anglada. I aquest any ens ha semblat adient aprofundir en una figura, que és la figura de Howard Kroll, traductor de la novel·la El violí d'Auschwitz, traductor a l'anglès d'aquesta novel·la, i per fer-ho ens acompanyen l'Anna Velat, que és la presidenta de Tenea, i en Lluís Bosch, doctor en literatura contemporània, amb dos filòlegs i que han accedit amablement a la petició que se'ls va fer d'introduir-nos la figura de Howard Kroll, la qual cosa els agraïm, i ja sense més demora els hi cedeixo la paraula. Molt bé, gràcies. Bon vespre a tothom. Bé, primer de tot, voldria felicitar els organitzadors del Premi de Narrativa Maria Àngels Anglada per la valuosa tasca que duen a terme any rere any, i també felicito, com no, el guanyador de l'edició d'enguany, en Miquel Martín, amb la seva novel·la La Drecera. Agraeixo també als organitzadors que m'hagin convidat a participar en aquesta presentació del 18è memoràndum per recordar-hi la figura de l'enyorat company Howard Kroll, que ens va deixar el mes de març passat. I em sento també, dintre de tot, afortunada de fer-ho en un marc tan entranyable per a mi com és l'Institut Muntaner, l'institut de la meva adolescència, que tants de records em fa reviure. Justament en aquest espai que ara ens trobem, ara, hi havia l'aula dels exàmens grossos,
els que em feien respecte. I encara recordo aquella estranya sensació a l'estómac, fruit dels nervis, que havia sentit en aquesta sala. Però també em fa un moment, quan hem travessat el pati amb les companyes, amb l'Helena, m'han desfilat per la memòria tot un munt de records emotius, de records agradables, al veure el claustre, on fa una colla d'anys hi vaig viure experiències inoblidables i també hi vaig créixer com a persona. Se'm fa estrany també de parlar d'en Howard, un company absent, perquè any rere any ell assistia a aquest acte. Ell s'asseia a les primeres files per tal de que res, cap paraula del que s'hi deia, no li passés per alt. I era un lector incondicional de Maria Àngels Anglada. Seguia amb passió tot el referent a la seva obra, fins a arribar a impregnar-se'n de tal manera que va voler traduir a l'anglès, a la seva llengua nadiua, l'obra que més el va colpir, el Violí d'Auschwitz. Segurament la presència de la música a la novel·la, ell era un declarat melòman, devia ser decisiva en aquesta seva tria. En Howard era un anglès enamorat de Catalunya i de l'Empordà. Va néixer i viure tota la infantesa i adolescència a la ciutat de Wallasey, a l'altre costat de la riba de Liverpool. Sempre ho detallava, ell, això, i sempre ho precisava. El seu primer contacte amb l'Empordà va ser als 12 anys, amb els seus pares, que van venir a estiuejar a Roses. I de seguida es va adonar de la presència al carrer d'una llengua que no era l'espanyol, del qual havia après unes quantes paraules per poder desenvolupar-se més fàcilment com a turista. Així va ser com va descobrir que aquí es parlava una altra llengua, el català. Quan va anar a la Universitat de Cambridge, es va decantar per fer una llicenciatura de lletres. Va tenir l'oportunitat d'estudiar-hi el català com a llengua optativa, de manera que s'hi va matricular, perquè ja tenia una gran curiositat per la nostra cultura. Sempre deia que Cambridge va aconseguir un coneixement més teòric que no pas pràctic de la llengua, del català, del castellà i del francès. Acabada la carrera, va anar a Àfrica, a Benin, com a cooperant de l'ONU per fer de professor d'anglès. I l'any 1973 és quan ve a Catalunya. Primer va anar, s'estableix a Sabadell, on va fer uns quants anys de professor d'anglès, després a Olot, on va fer molt bones amistats, i finalment ve a Figueres, on va fundar una acadèmia l'any 1994 amb la professora Corin Silverstone, que també avui la tenim present aquí fent-nos companyia, amb qui ha treballat fins al final a la seva escola d'anglès Empordà. Quatre eixos, podrien, em sembla a mi, que marquen la vida d'en Howard: la docència, el país i la llengua, tot un, la cultura i la música. L'ensenyament de l'anglès ocupava la seva activitat professional, totalment entregat a la docència que exercia dignament i compaginava amb la tasca de traductor. L'interès pel país que va fer que recorregués Catalunya de dalt a baix i es convertís en un bon coneixedor de la geografia catalana i de la seva història. Va trepitjar totes les comarques. Li agradava fer excursions i, aprofitant les vacances i dies festius, emprenia rutes en què s'impregnava de la història, de l'art, de la música. Per assistir a un concert, a una exposició o una conferència, no li feia mandra de recórrer molts quilòmetres, això sí, sempre per carreteres secundàries, gaudint del paisatge, ell deia, i a un ritme tranquil. En Howard va arribar a tenir un coneixement de Catalunya envejable, que sorprenia els propis catalans, que sovint en sabien pla menys que no pas ell. Conèixer el país i estimar-ne la llengua era tot un. Va estudiar el català en profunditat i va arribar a ser expert en la llengua escrita. En la llengua oral no es va desempallegar mai del seu accent nadiu, tot i que s'hi esforçava. El seu tarannà perfeccionista feia que sovint ens preguntés, ens fes moltes preguntes lingüístiques, tant sobre girs i expressions com sobre aspectes de sintaxi. Constantment es corregia i aprenia, perquè s'ho apuntava tot. Però al mateix temps, quantes vegades no havia ell corregit les incorreccions d'altri que apareixien en textos escrits per aquells o aquelles que tenim el català com a llengua pròpia? Li agradava debatre sobre el tema i comentar tot allò relacionat amb el llenguatge i amb el país. El seu tercer pilar seria la cultura en sentit ampli, com a element de sociabilitat. I aquí hem de situar la seva relació amb Atenea.
Durant molts anys va ser un assidu dels actes culturals setmanals que aleshores fèiem al Casino Menestral, la Casa Gran, enyorada del carrer Ample. Allà vaig conèixer en Howard, que divendres rere divendres feia acte de presència a la Biblioteca Ernest Lluch, on fèiem les conferències, presentacions de llibres, taules rodones. Va ser aleshores que li vam dir si volia entrar a la Junta d'Atenea i on va demostrar sempre el seu tarannà senzill, dialogant, generós, de bon company. Perquè en Howard era una bona persona, al meu entendre, el millor qualificatiu que es pot dir d'algú. En Howard era un de tarannà molt metòdic, però no pas inflexible, perquè basava el seu raonament i les seves accions en la ponderació, l'equilibri, l'equanimitat, la bonomia, que sempre acabava de pesar més sobre qualsevol decisió o judici. La música, com oïdor, era la seva gran passió i ocupava gran part del seu lleure. N'era un expert, sobretot de música clàssica. Tenia un especial interès per la música barroca. Coneixia els intèrprets i estava al corrent de concerts als quals assistia arreu. I formava part d'associacions musicals com la dels festivals de Torroella de Montgrí. L'admiració d'en Howard per Maria Àngels Anglada era profunda, ja ho he dit. A la seva biblioteca hi hem trobat totes les seves obres. A la traducció del violí d'Auschwitz s'hi va entregar en cos i ànima per dur-la a terme. Va documentar-se àmpliament, com ens explicarà en Lluís Bosch. I va tenir una decepció, perquè la seva traducció no va ser la que finalment es va publicar. Vaig viure de prop aquells dies en què traduïa consciència i sempre amb l'honestedat que el caracteritzava. I pensant-hi, se'm fa comparable a la figura d'un altre figuerenc. Dic un altre perquè considero en Howard com a figuerenc. Damas Calvet, que es va dedicar anys i panys a escriure la seva gran obra titulada Mallorca Cristiana, una ambiciosa epopeia catalana en vers, i no va ser prou valorat, tot i que es va publicar, no va ser prou valorat per la crítica coetània i absolutament oblidat per les generacions posteriors. Figueres té un carrer, però poca cosa més la gent sap d'ell. No sempre veritat i justícia van lligades, ja ho sabem. El company i filòleg Lluís Bosch ens parlarà de la traducció del violí d'Auschwitz de Howard Krull. Gràcies a la meticulositat d'en Howard, que tenia els seus textos molt ben ordenats, i a la complicitat de la Corin, a qui li agraïm i que ens ha facilitat l'accés, s'han pogut consultar els seus arxius. I en Lluís ha pogut fer un rigorós i acurat estudi crític de la traducció, que no va veure la llum i que avui aboquem com un acte de justícia vers el seu autor, el company Howard Krull. Moltes gràcies. Bé, jo també subscric tot el que dius sobre... Jo també sóc exalumne del Muntaner i sempre m'havia fet il·lusió seure en aquesta taula dels professors. Sempre els veia tan tranquils en ells mentre nosaltres patíem, no? Aquell plaer mormós de... També volia donar les gràcies també a en David, no? per comptar amb mi, doncs, per aquesta presentació i també per l'article de la revista del Memoràndum. Bé, jo parlaré una mica del que una mica he escrit també en l'article del Memoràndum i després també de la traducció de la Martha Tennant. Howard Krull l'any 2006 va començar a traduir pel seu compte el violí d'Auschwitz i tot aquest moment coincideix també amb diferents factors, no? La Rosa i Mariona Geli en aquell moment també ja estaven mirant a veure si podien traduir l'obra de la seva mare a altres llengües. Això va coincidir també amb la Fira de Frankfurt de l'any 2007, on la cultura catalana va ser la convidada, i tots aquests elements van anar confluint fins que Rosa i Mariona van proposar a Anna Soler-Pont que busqués algú, doncs, per traduir la novel·la del violí d'Auschwitz. Aleshores, doncs, Anna Soler-Pont, que era la gent literària, va buscar, doncs, un traductor, va trobar Howard, que ja estava treballant en la traducció de la novel·la, i va proposar el nom de Howard. Howard, el mes de març del 2008, presenta, doncs, una primera versió de la novel·la, de la traducció, perdó,
i a partir d'aquesta versió comencen els tràmits per mirar de publicar la novel·la a l'anglès. Els primers interessats i els que compren els drets de la novel·la és Bantam Books, el gegant editorial nord-americà, i la primera condició que posen és que buscaran un nou traductor per la novel·la. I Howard, al moment en què ho va saber, decideix refer de nou el text, revisar-lo, no refer-lo, sinó revisar-lo, i proposa una segona versió a Bantam Books, no?, per mirar a veure si finalment trien la seva. Bantam Books no mostra massa interès per aquesta segona versió de Kroll, i ell insisteix i presenta una tercera versió, que després ja serà la definitiva, que és amb la qual jo he treballat per l'anàlisi, no?, del text final, que és la del febrer del 2009. Per tant, Howard Kroll està treballant des del 2006 fins al 2009 en la traducció de la novel·la. El 2009 Bantam Books li diu que ja tenen una traductora per la novel·la del Violí d'Auschwitz i que ja hi està treballant. Per tant, hem de pensar que Martha Tennant comença a treballar en la traducció de la novel·la el 2009. La novel·la surt publicada l'any 2010, traduïda per Martha Tennant, que és una traductora nord-americana que des dels 22 anys viu a Catalunya. I fa uns mesos enrere David Guixeres em va proporcionar tots els arxius d'en Howard, no només les tres versions, sinó també els arxius adjunts, que m'han estat de gran valor per poder seguir una mica el procés de traducció del llibre. I bé, el que jo he anat veient és que el treball de Howard és d'un rigor excepcional en aquest sentit. Ell va fer una lectura absolutament atenta de la novel·la de Maria Àngels Anglada. Va percebre detalls que gairebé la majoria de lectors no s'havien adonat, no? Vull dir, incongruències, per exemple, en els textos inicials dels capítols, aquests textos que Maria Àngels Anglada extreu de la història de les SS, no? Fins i tot sumes que se n'adona que no corresponen al nombre real, no? I després fins i tot també coses relacionades amb aquests fragments inicials que hi ha al principi de cada capítol, que són aquests versos, no?, de poetes, per exemple el de Josep Carner, que té una variant entre el cap i el cada, no? Això demostra que abans de traduir la novel·la ell va fer un exercici i una lectura molt atenta del text d'Anglada. Aquest rigor també l'aplica al tractament del lèxic. Busca assessorament en especialistes en la construcció d'instruments musicals, seria el cas de Sadó García i també de Ramon i de Jordi Pinto, luthiers, per mirar de buscar la paraula exacta per traduir el terme d'Anglada. També consulta, no?, perquè també he tingut l'oportunitat de veure, consulta a Rosa i a Mariona Geli dubtes que té lingüístics, no?, sobre possibles solucions d'una mateixa seqüència, no?, com per exemple la Casa Vaticana, la Casa Veneciana, que apareix al principi de la novel·la, que té dubtes sobre com traduir-la. Per tant, aquest treball, no?, aquesta elaboració, no?, de tota la traducció comporta, el que havia dit també l'Anna Maria, un esforç i un rigor excepcional. Després d'analitzar la traducció, Howard no li deix res, no hi ha cap omissió, l'omissió seria li dir algun element del text original i que després no apareix en el text final, no?, en el text en llengua anglesa. És un treball absolutament meticulós, totes les seqüències, vull dir, són presents, no es perd absolutament res del sentit. En algun moment fa alguna paràfrasi o alguna amplificació, diríem, és a dir, que afegeix algunes paraules que pròpiament no són a l'original, però quan les analitzes te n'adones que mai són gratuïtes, que sempre responen a algun tipus d'explicació,
o d'algun fragment, no?, que d'alguna manera complementa tot allò, doncs, que diu l'original. Al mateix temps, doncs, també a l'hora de traduir, per exemple, expressions que són típiques, doncs, de la llengua catalana, també actua, doncs, amb un rigor i amb una eficàcia extraordinària, perquè sempre troba la paraula exacta i sempre perd el matís líric que tenia també la prosa d'Anglada. També segueix, doncs, amb molt de rigor tota la distribució dels paràgrafs de la novel·la. És molt fàcil anar veient, doncs, les solucions d'un text i de l'altre, perquè manté, doncs, sempre l'estructura del text original d'Anglada. Fins i tot és molt respectuós amb la puntuació i també, doncs, amb buscar, cosa ja que és gairebé molt complicada, l'equivalència lèxica dels connectors, d'aquells elements que connecten una oració amb una altra. D'aquesta manera, ell aconsegueix, doncs, fer un text, abocar, no?, tot el que tenim en el violí d'Auschwitz en català, abocar-ho, doncs, a la llengua anglesa, seguint també l'estil, la prosòdia, la cadència, del text original, fins on sigui possible, esclar, no? Bé, d'aquesta manera el que tenim és que la seva traducció, hi ha un tractament rigorós del lèxic, una curada feina de preservació del sentit, una eficaç resolució de les ambigüitats, dels punts més conflictius, una eficiència en la traducció d'expressions pròpies, un encert creatiu en la preservació del lirisme de la prosa, cosa que fan de la versió de Kroll una versió d'una qualitat inqüestionable. Fa uns dies vaig tenir l'oportunitat de visitar Corinne Silverstone a l'English Empordà i em va proporcionar, doncs, la versió de Martha Tennant d'en Howard, on Howard anava notant, doncs, totes doncs, tot allò que no s'ajustava d'alguna manera a la seva traducció. Howard ho anotava tot. Era impressionant, sí, sort també, sobre sí, no feia gaires anotacions, però sí que ho subratllava tot, no? I de fet me n'he alegrat perquè la seva lletra és força il·legible, sí. No? Sí, aleshores ell qualsevol cosa que es desviava no, del que ell, doncs, considerava doncs, més genuí, les anotava, no? Coses que jo, per exemple, he vist, no? Aquests versos inicials de cada capítol, no? Cada capítol hi ha uns versos. En la versió de Tennant, molts queden escapçats. Segurament hem de suposar que hi ha aquí algun criteri editorial, no? que pren força, en aquest sentit. No? Per exemple, en el 4, no? Dels 5 versos d'Agustí Bartra, n'hi ha dos, on en el 5, no? Dels 5 versos de Janis Ritsos també n'hi ha dos, o els 4 d'Emily Dickinson passen a un, o en el 8è, el vers de Virgili, els dos versos de Virgili es converteixen a un, no? També és probable, doncs, que aquí hi hagués un criteri editorial que imposés algun tipus, doncs, de reducció d'aquests textos inicials. El mateix passa amb les notes a peus de pàgina, no? Quan passen aquestes coses és probable que sigui l'editorial que digui no volem notes a peu de pàgina. Al violí d'Auschwitz n'hi ha algunes, referides sobretot al tema de preceptes de la religió jueva, i no desapareixen. O sigui, el que fa Martha Tennant, doncs, és molt hàbilment introduir-les dintre de la narració, d'aquesta manera. Bé, després tenim, doncs, coses que sí que calen atribuir a la traductora, no? Tradueix, per exemple, sempre els termes en alemany, que apareixen, doncs, també a la novel·la. Afina moltíssim també Martha Tennant amb la traducció del lèxic que té a veure, doncs, amb el violí i amb la construcció del violí. Gairebé utilitza els mateixos termes, doncs, que utilitza Howard en la seva traducció. I després també Howard el que fa, doncs, és marcar algunes paraules que li sonen estranyes segons el context. Insisteixo que jo el que estic fent és una mica una descripció de les marques i de les anotacions que està fent Howard en el text de Martha Tennant, i que em semblen, doncs, també interessants després per fer una valoració final, no?
per exemple, alguna paraula que li pot sonar doncs massa formal, no? Per exemple, quan tradueix clots per cavities, no? de l'anglès, o per exemple també marca qualsevol opció que no sigui la seva. Moltes vegades la traducció permet traduir una paraula per més d'una solució, eh? I això seria, per exemple, el cas de la paraula blends del cabell, i ell també marca, no, si aquesta solució no respon exactament o no s'ajusta a la que ell havia triat, no? En aquest sentit, no? Per exemple, doncs, l'anglès per dir blends té strand o lock o clam o bunch o tuft, ell tria doncs strand, i en canvi doncs tenen es decanta més per tuft, no? Bé, doncs, totes aquestes, això demostra doncs l'escrupulositat amb què es va llegir doncs tota la novel·la de Tennant, eh? Bé, val a dir que això fins a cert punt és normal, és a dir, la llengua, ja quan passem una paraula d'una llengua a l'altra, d'alguna manera ja l'estem desvirtuant, perquè en l'altra llengua aquesta paraula té altres significats. I bé, moltes vegades tenim paraules que són molt sinònimes i sempre triar-ne una o una altra, no? Generen doncs certa dificultat, no? Quan traslladem d'una llengua a una altra. Per això sempre juguem doncs amb el significat de la paraula, i la tria no és fàcil, i que dues persones tradueixin exactament el mateix amb les mateixes solucions lèxiques, bé, doncs és veritablement difícil, no? Perquè hi ha molts elements que condicionen la tria, eh? Per tant, aquests matisos, no? No ens semblen en cap moment condemnables, al contrari, ens semblen fruit doncs del bagatge literari doncs que té cadascú, no? I del bagatge lèxic doncs que té doncs cada traductor, eh? Per tant, doncs són acceptables també. També tenim doncs algunes modificacions, per exemple, en l'intensitat d'algunes paraules. Per exemple, això sí que ell també ho remarca. Per exemple, una paraula doncs com quan diu la mirada del metge, en anglès doncs és traduït doncs per the menacing scrutiny, que seria doncs com un escrutini gairebé amenaçador, eh? Mirada de metge, escrutini amenaçador. Aquí tenim una certa modulació. O per exemple, doncs un moment que tradueix doncs tenen murmurava per speak, no? Que l'anglès doncs té l'opció de murmurar també, no? En murmur. O per exemple, alguna vegada, no? També remarca casos d'intensitat relacionada doncs amb els adjectius, eh? Per exemple, doncs fluixíssima per prima, eh? O fluixíssima per thin, em refereixo, no? I així, moltes vegades aquests canvis, aquests matisos, no? Moltes vegades són explicables perquè d'alguna manera el significat es desprèn de l'altre, no? Quan una cosa és prima, segurament també és fluixa, no? O és dèbil, eh? Per tant, aquí també tot això garantiria doncs la traducció de Martha Tennant, eh? També tenim, no? Algunes omissions també, alguna paraula que hi remarca que desapareix doncs del text original. Per exemple, doncs, no sé, una gran ombra, eh? És traduït per a shadow of sadness, no? Una gran ombra de tristesa. Aquí desapareix doncs l'adjectiu, no? O per exemple, a vegades algun complement d'adjectiu, com per exemple, molt nerviós, no? Que és traduït per nervous, o molt aviat, que és traduït per early, no? En què desapareix aquest element intensificador que complementa d'alguna manera l'adjectiu. Tot això ell ho remarca, s'ho apunta, no? D'alguna manera doncs per tenir-ho en compte, i per tant també fa un treball doncs de comparació molt exhaustiu de la seva traducció respecte a la de Martha Tennant. Bé, també hem de tenir en compte doncs que Martha Tennant jugava amb un temps limitat, no? Vull dir, ella comença el 2009 i acaba la traducció el 2010, no? I això doncs també d'alguna manera condiciona fins a cert punt la traducció de Tennant, no? També marca doncs algunes amplificacions, que seria doncs quan el traductor afegeix algun element, no? Que no hi ha doncs en el text original.
però també moltes de les amplificacions que hi ha són realment conseqüència de l'acció que s'està descrivint. No? Per exemple, en el moment en què al principi de la novel·la li dona el manuscrit amb el text, no? Martha Tennant afegeix I glance at the papers, que això no seria doncs, en l'original, és a dir, que ell d'alguna manera fa un cop d'ull en aquells papers, no? Però que és gairebé evident que si li entreguen doncs, unes fotocòpies, en algun moment no, fa un cop d'ull en les fotocòpies. No? El mateix amb el guardià, hi ha un moment doncs, que parla del guardià i Martha Tennant afegeix who was watching him. Bé, és probable doncs, que el guardià l'estigués doncs, vigilant, no? Que també és una mica doncs, el que diuen aquí. Per tant, en cap cas, les amplificacions que trobem doncs, en el text de Tennant suposen una nova interpretació del text o suposen una nova relectura diferent de la que hi ha en el text original. El mateix passaria amb les modulacions, que serien doncs, quan has d'adaptar una expressió de la llengua original a la llengua de sortida doncs, perquè no tens més remei. Aquí tenim casos de modulacions que serien necessàries, com per exemple doncs, una expressió com de sota mà, no? Que per traduir-la a l'anglès no? Requereixes algun tipus de modulació. No? Ella opta per la forma cautiously, no? amb cautela, i també em sembla doncs, molt, molt encertat. O, per exemple, que aquest és bé, no? Que una cosa quasi bé és una expressió molt, molt catalana, i Tennant també opta per la forma fit, que també, doncs, també respon una mica al sentit del text. També hi ha moltes altres modulacions que responen ja després doncs, al criteri del traductor, no? Però que també el mateix. Moltes d'elles es poden desprendre de la situació que s'està descrivint. Per exemple, tenir els ulls tancats. Tenir els ulls tancats és traduït doncs, per with great sensitivity and depth, és a dir, que amb gran sensitivitat, no? I profunditat, doncs bé, doncs ell el que interpreta és que en el moment en què ell té els ulls tancats, ell està fent un exercici doncs, de concentració, no? O, per exemple, en relativa pau, que tradueix per without trembling, que seria doncs, que també doncs, seria una solució que, si bé no és la literal del text, d'alguna manera, no? Es pot arribar a entendre i acceptar. No? En algun moment sí que el lirisme d'Anglada espera en alguna seqüència, per exemple, quan Martha Tennant no, tradueix mans de plata, que és una expressió molt bonica, no? Per so delicat, no? Que, per tant, tan delicat. O, per exemple, amb la desolació de l'ànima, que és una... també una seqüència doncs, molt, molt profunda, no? Que és traduïda doncs, per was nervous, no? Estava nerviós. Per tant, el que sí que veiem és que, d'alguna manera, Tennant s'imposa un marge de llibertat que no s'havia imposat Kroll, que segueix molt el fil, no? Fil per randa el text original d'Anglada. Fins i tot en alguns casos, no? També Tennant afegeix el subjecte com si diguéssim nominatiu. Passa a convertir un nom comú, per exemple, el violinista, i el substitueix per el nom propi, que seria Bronislau. Tot això segurament ajuda al lector a identificar millor si està parlant del violinista o si està parlant del luthier. És el moment en què els dos personatges, no? Es van alternant en l'acció, no? I això ho fa també doncs, un parell de vegades. No? Una altra cosa que sorprèn també de la traducció de Tennant és la reordenació dels paràgrafs. Així com Howard Kroll, cada paràgraf, cada punt i a part es manté intacte. En el cas de Martha Tennant, ella redistribueix els paràgrafs en unitats més petites. Bé, tot això ens fa pensar que segurament
els principis o els objectius de les dues traduccions són ben diferents. Malgrat que les dues traduccions són encomiables i cap de les dues, no?, genera doncs, cap incongruència respecte al text de partida, no?, sí que responen a criteris molt diferents, no?, i també a temps molt diferents. No? Martha Tennant té un temps, és un encàrrec editorial, té un temps limitat, no?, Howard Kroll juga amb un temps més extens, uns 3 anys, no?, aproximadament. No? Per tant, doncs, tot això faria pensar, no?, i acabaríem doncs, ja doncs, amb les conclusions, no?, que els dos textos o els dos objectius de la traducció són absolutament diferents. No? Tennant adopta un seguit de decisions abans doncs, de començar el text i això d'alguna manera la condicionen, i això passa en qualsevol traducció. Així, decideix d'alguna manera escurçar les citacions inicials del capítol, també s'imposa escurçar els paràgrafs, no?, sense ometre res, de la novel·la en unitats més petites. Al mateix temps, quan s'analitza la puntuació i els connectors que enllacen les oracions del text d'Anglada i es comparen amb els de l'original, ens trobem que Tennant recorre molt més a la juxtaposició, és a dir, a la supressió d'alguns connectors, és a dir, elimina connectors per posar-hi punt i seguit, que s'acaben convertint en punts i seguits. Aquestes adaptacions en la prosòdia i en la puntuació fan que la traducció de Tennant es llegeixi amb una extremada agilitat i fluidesa. El que aconsegueix Tennant és fer un text que el pots llegir en una tarda. Tot flueix rapidíssimament. Si bé hi ha, evidentment, algunes adaptacions, no?, que ja hem dit. Totes aquestes adaptacions fan que el text de Tennant sigui una traducció fins i tot molt apta per a un públic més aviat majoritari, però en certs moments s'allunya per aconseguir-ho de l'equivalència traductora, no?, sense arribar a generar doncs, cap greuge comparatiu. No? Si tenim en compte tots aquests factors, és fàcil entendre que des de bon començament Tennant parteix d'uns objectius ben diferents dels de Kroll i que la seva traducció té la voluntat de confegir un text més lleuger, més assequible i més dirigit a un públic més majoritari. Això fa que simplifiqui els connectors, que escurci determinats paràgrafs i que busqui un registre i unes solucions que l'acostin al lector mig de parla anglesa. Potser aquí podríem trobar l'explicació de per què la traducció de Kroll fou rebutjada. En canvi, la traducció de Kroll parteix d'uns principis ben diferents. Kroll busca la frase d'Anglada a la nova llengua, cosa que és extremadament complicat, perquè són llengües que responen a ritmes i a cadències ben diferents. Segueix fins on és possible l'estructura de les seqüències, de la puntuació i sobretot dels punts i a parts. Tradueix els connectors pel seu equivalent més proper a la llengua d'arribada. Aquest mimetisme de Kroll per a la prosòdia d'Anglada fa que la seva traducció aposti per la frase més llarga i, per tant, acabi confegint en el text un ritme una mica més lent que no pas el de Tennant. Així doncs, les dues traduccions responen a propòsits ben diferents des d'un bon començament. Per això, les solucions de Tennant no sempre s'adiuen a les tries de Kroll, que es proposa fer una traducció al màxim de fidel possible a l'original, tant pel que fa al tractament de les citacions, de les notes a peu de pàgina, a la traducció del lèxic, a la recerca contínua de l'equivalència traductora, tant en les expressions pròpies de la llengua, en la preservació dels connectors, la puntuació i les estructures oracionals, i també en la distribució dels paràgrafs. Kroll entén la traducció com un exercici de màxim rigor i respecte per al text de partida, i això és el que fa. Una traducció el més propera possible a l'original. Veu la traducció com una feina tan escrupolosa i sent un respecte tan immens per l'obra de l'autora que qualsevol variació li sembla una petita traïció. Kroll, amb la seva traducció, es converteix en un autèntic artesà del llenguatge i s'erigeix com el guardià de l'obra d'Anglada, com el continuador del seu lirisme en la llengua anglesa. I és per això que la seva traducció no només és una obra d'un rigor excepcional i d'una bellesa lírica sorprenent, sinó que també esdevé un veritable monument a l'obra de Maria Àngels Anglada. Moltes gràcies.
fet un bon treball. Bon vespre, bona tarda a tots. Després del que ens han explicat l'Anna Maria i en Lluís, jo poc hi tinc a afegir. Bàsicament, crec que primer coincidim tres exalumnes d'aquest institut, que sí que és veritat que entrar aquí dintre en aquesta casa sempre et recorden i et reporten a flaixos de moments que per mi i crec que per als companys van ser molt feliços. Més enllà d'això, avui és un honor per mi tornar a ser aquí en la presentació d'aquest 18è memoràndum del Premi de Narrativa Maria Àngels Anglada. Maria Àngels Anglada, qui també va ser professora d'aquest institut Ramon Muntaner, on va demostrar sempre el seu amor a la literatura catalana, a més mitjançant l'ensenyança, que crec que és molt important, precisament una de les grans dels grans objectius que crec que té aquest premi és ensenyar nous escriptors, ensenyar noves obres, però també recordar la figura i l'obra de Maria Àngels Anglada. Qui va ser i és un referent feminista, lluitant sempre per protegir la llengua i abanderant valors tan importants com són el catalanisme, l'antifranquisme i l'ecologisme, uns conceptes que podem trobar reflectits en la seva obra, que defensaven sempre la lluita per preservar la llengua catalana en la nostra societat. En un moment en què sembla, i no vull deixar de dir-ho, en què la immersió lingüística del català està en perill, on es posa les escoles en una situació complexa, complicada. És més important que mai recordar precisament referents com són i com varen ser Anglada, que van demostrar la importància que té parlar català a les escoles com a eina de cohesió social, que a vegades ens n'oblidem. Però aquest premi té una gran rellevància també per la ciutat de Figueres, ja que fomenta els estudis literaris catalans, realça la memòria de l'escriptora Maria Àngels Anglada i ens recorda també la importància de la projecció cultural que té aquest Institut Ramon Muntaner de Figueres. Per tant, des de l'Ajuntament de la ciutat no podem fer altra cosa que donar tot el nostre suport en aquest premi. Avui se'n commemoren aquests 18 anys i crec que és un bon moment també per recordar la importància d'impulsar la visibilització de referents femenins des de les institucions. Anglada va ser una gran escriptora i és necessari que les noves generacions que venen puguin admirar a grans artistes de les novel·les i que, tot i les dificultats amb les que es varen trobar, que varen ser moltes, van poder tirar endavant les seves obres i gràcies a elles avui podem gaudir de grans novel·les i de grans poemes. Avui i sempre amb aquest Premi de Narrativa aprenem noves coses, aprenem de nous referents, recordem a gent que ha sigut important per la ciutat però també per aquest premi. Ho hem fet avui amb la figura d'en Howard, i no oblidem que és cert, com explicava l'Anna Maria, que el trobàvem sempre en les fileres d'aquí davant i en qualsevol altre escenari cultural de la ciutat. I per tant, el que hem de fer és seguir impulsant aquest premi i no em queda altra cosa que fer que agrair a tots els que estan darrere de que això sigui possible, que pugui continuar sent possible, perquè l'Ajuntament hi serà al seu costat. Moltes gràcies. Donem per tancat l'acte. Moltes gràcies a tots per venir. Molt valents, suposo, o no, però d'aquí uns dies sabrem si tot ha anat bé. Esperem. Per tant, gràcies a tots per venir. Moltes gràcies a vosaltres.